Hola a tots i a totes, un dia més, ja tornem a ser aquí, aquesta gent no sé per què arriben, però estic content de que puguem ser una setmana més aquí. Avui tenim una convidada molt guai i Anton ens explicarà una mica qui hem portat avui. Ho ha fet, m'ha Sí, passat. ho ha fet. Avui tenim amb tot la Zoe Arnau. Com es pronuncia? Arnau o Arnau? Arnau. Bueno, Arnau, o sea... Oi, o sigui... Sí, o sigui, com sigui, la veritat. Ja t'és igual, no et moguis. És que jo dic Arnau, la veritat. Arnau. Però dic Arnau amb bo. Vale. Arnau? O sigui, no dic Arnau, dic Arnau. Zoe Arnau. Aquí a Barna suposo que la gent no associa més a Arnau, directe. Sí. Però després a Madrid o així i tal, què? També. A Zoe és més complicat el Zoe i no Zoe, però bueno. Ja. A mi em passa, jo em dic Ton, i aquí la gent em diu Ton, i després a fora tu ets Tom o... A tu et diuen Yam. A tu et diuen Yam Vieira. Perquè a Instagram em dic Ian Vieira, jo soy Vieira. Una tonteria. Sí, una xorrada que es va posar de moda en el seu moment, i la gent a vegades em diu, hola Ian. Ostres... I jo, ja empanat. Bueno... Exacte, que n'hem vingut a parlar de nosaltres. Aprova't una mica més del micro. Però ell m'ha dit que parlés amb distància. Perdoneu. Res, tenim a la Zoe Arnau, actriu, no? Ja consagrada, vull dir, que està treballant bastant, Bueno. no? Què tal? Com estàs? Molt bé. Aquí. No, però bueno, fa molta gràcia que tothom em diu com estàs treballant molt, no sé què, i clar, tot el que està sortint és d'algo que vaig rodar fa 1 any i mig, i jo fa com potser 7 mesos que no faig res. Bueno, però 7 mesos hi ha molta gent que cada anys que no fa res. Ja ho sé, o sigui, però el venir de fer com projectes que vaig estar tot 1 any que no parava, de cop vaig estar 4 mesos sense treballar 0, i bueno, o sigui, és com que la gent em diu, estàs treballant un muntó, i és com, bueno, ara mateix sóc una nini bastant greu. La gent es basa però... en les estrenes aquestes sí. I tal, i sí, realment és la imatge que rep la gent, no? Que vosaltres estàs treballant moltíssim. Però no, vaig treballar abans i ara... Bueno, abans, fa 7 mesos, no? Sí. Vull dir, calma, és un relativitzem, sisplau. Ja, és algo que s'ha de treballar amb la psicòloga i sí. Però... Ara mateix què tens per estrenar o on et podem veure ara mateix? Anem a fondo, Sí. Vale, on em podeu veure? Vale, crec que les niñas no sé on està, crec que a Filmin. Jo la vaig veure fa poc, A Filmin? Sí, no. O a TV3? No, era a internet, tu poses les niñas i... Sí? Que està a RTV a internet, és veritat. Després, El Apagón, que està a Movistar. La Casa de los Cactus va durar molt poc al cine i no està ara al cine, o sigui que és impossible trobar-la. Però no la van... Ah, no. Va durar molt poquet, sí. Sí, va durar molt poc. Després, La noche más larga a Netflix. Aquesta ha sortit ja. Això es pot veure a Netflix, Sí. Ho mirarem. Sí, això ja fa uns mesos, no? És la de la presó. Sí. Jo l'he vist, aquesta. Ah, sí? Sí. Pues aquesta de Netflix i després El Apagón, l'he dit? Sí. Sí. I per estrenar tinc El Faro. Hòstia! Què passa amb El Faro? 4, ara 5 i 6 i 7. Jo vaig fer el càsting, o sigui... Bueno, ja parlarem d'això. El mateix personatge, bueno. Hòstia! Perquè és el personatge de la nena. Sí, només hi ha un. Si vas fer el càsting d'ella? És que no és que no fan càsting ells, o sigui, no fan càsting, o sigui... Vaig trobar amb ells. Sí, per això. I t'ha agradat aquest projecte del Faro o què? Sí, molt bé, o sigui, crec que és el projecte que més he disfrutat, en general. Sí, va ser com... Perquè va ser com molt casa colònies, l'equip i tot, però va ser molt dur perquè era com el meu primer prota i a l'aixecar-me, o sigui, estar cada dia, totes les hores, o sigui, al final la gent no ho creu, però és que és molt dur, en plan, 12 hores treballant, sobretot, en plan, no sé. I a més sempre és com que estava totes les escenes tot el rato i no sé, era com molt... Però és com que em va ficar molt al límit i em va fer com molt feliç veure fins on podia arribar com a actriu i persona, però bueno, va ser dur i molt guai a la vegada, no sé. Hòstia, i quan fa això que es va rodar? Bastant, no? De febrer a abril, sí. On va estar rodant? A Mallorca, Menorca i Barcelona. Ja és. O sigui que ara mateix per tu aquest projecte és com la teva carta de presentació davant de... Vull dir, és com el més important... Vull dir, t'ha marcat. Sí. T'ha marcat. O sigui, de projecte que he fet que m'hagi marcat, sí. Crec que no serà la pell de la meva carrera, però no, sí, en plan, és com que ho dic allà. I això sabem quan s'estrena? No. És que hi ha molt VFX i no saben quan ni com, però bueno.
Aviam, Estarem atents. estarem atents. Jo m'agradaria començar una mica pel principi, perquè portem aquí... Jo acabo de fer trampes, he posat Zoe Arnau, Cram Els meus Talent. representants. Sí, exacte. I m'agradaria com anar una mica per parts, perquè si no serà una mica i no acabarem, bueno... Començar pel Aquí hi ha compte. moltes coses molt Aquí hi ha moltes diferents, coses, bueno, molt random. D'entrada hi ha moltes coses. Que ja això d'entrada sembla que ja és bo, no? Sí, si hi ha sí, coses vol dir que alguna és bo. No sé, d'això que surt aquí, diu això, Verano en Rojo, El Faro, La casa entre Sí, los m'he cactus, oblidat Las de Verano en niñas, Rojo, però bueno. Los herederos... Què és lo... Vull dir, però això va ser com el primer i va guanyar com a Sitges com 7 anys més tard perquè va tardar 7 anys en sortir i això va ser el primer que vaig fer. Però bueno, perquè el meu pare és actor i em va ficar ja. I després d'això dius que va ser ja Los herederos, Los Herederos. que és de Movistar. No, Com Los és? Herederos no és la sèrie de Netflix, és una peli d'estudiants de la Pompeu Fabra que encara no ha sortit. Ah, Que encara no ha sortit a la llum. això, o sigui, el primer que vas fer no ha sortit encara? No. O sigui, és una pel·li que vam tardar un any en fer, sencer, que a mi va ser un any com de primer de l'ESO, que jo, o sigui, clar, d'un any, o sigui, jo vaig canviar un muntó, em vaig tallar el cabell, em vaig créixer, em vaig ficar morena, o sigui, bueno, coses de la Pompeu Fabra. Que... És la mateixa pel·li. En 3 dies. O sigui, era una pel·li que en teoria durava 3 dies i la vam rodar en un any. No sé si... I no s'ha estrenat. No, i al final és com que... És molt graciós això perquè com que ja estàvem cansats i jo hi havia dies que no podia perquè no podia, hi havia un pont i havíem de rodar al final, van canviar el final com de la nada perquè era com anem d'acabar ja, anem a inventar-nos el que sigui i van canviar el final perquè jo no podia anar a rodar. Sí. Una cosa, Espectacular. i això que el teu pare sigui actor... o sigui, és... Anava a dir... No, No, però perquè és una que jo sempre hem baixat moltíssim, perquè a mi m'hagués encantat que els meus pares també fossin actors. La meva mare, tinc la sort que a la meva mare li agrada molt el teatre, llavors comparteixo molt el meu curs amb ella, però ostres, tenir un actor que... Jo què sé, graves càstings amb el teu pare o alguna cosa, com t'ajuda o com... A veure, la meva mare, el meu pare i el meu padrastre són actors, els tres. Ostres, família Sí. actors total. Aleshores, jo de petita no volia ser gens com els meus pares perquè era com, a l'igual soc pobra. Perquè no... A l'igual soc sota un pont, o sigui... No. és que ser actor, en ser artista en si, no. Però després, bueno, vaig fer teatre i de fer teatre doncs, vaig acabar volent ser actriu, però no de voler ser actriu en general perquè vaig veure el que era ser artista de veritat tota la meva vida i no m'acabava. Però ara, sí, si he de viure sota un pont, doncs viurem. Viurem tots junts. Ja no et fa tanta por com abans. No. Has d'acceptar que és un curro irregular Sí. i que hi haurà moments en els que... Bueno, tampoc vas en canvi de viure Però sota bueno, un pont. bueno, qui sap? És que, en aquesta, és que la por d'aquests oficis que mai se sap, Ja. saps? És tan irregular. Però bueno, És fort perquè és com el discurs es repeteix amb tothom que ve, saps? És com un déjà vu constant de les mateixes paraules fetes servir per... tenim els mateixos traumes, Som monotemes amb aquestes coses, Sí. però perquè està molt present. De totes maneres, bueno, no sé si anaves a dir alguna cosa. No, anava a dir que també aquesta por ens la inculquen des del moment en què tu dius que vols ser actor. Ja hi ha aquest missatge de... Plan B. Escolta, però busca't un plan B, escolta, però estàs segur d'això, tenia bé, no tenia bé... En canvi, Sí. pot passar el mateix amb altres feines també, que no et vagi bé i no et planteges, no et posen aquesta por al cos, tio. Però perquè tu quan t'ho poses a gravar-lo, o sigui, el primer que fas, ho fas o sigui, ho fas pensant en que vols viure d'això tota la vida, bueno, és que no sé si ara mateix hi vols viure d'això tota la vida, però, o sigui, amb quina intenció t'hi poses? Perquè allò ho volies fer en aquell moment i ja està? O hi ha previsió de dir és el que m'agrada i vull fer tota la vida? Sí, bueno, jo a la que vaig començar a fer teatre ja era com vull ser actriu i típic de mirar-me tots els discursos dels Oscars i aquestes coses que hem fet tots i ja està. Vull dir, sí. O sigui, des de que vaig començar a fer teatre ja era com vull ser actriu, vull ser actriu, vull ser actriu. I des de llavors, doncs... A veure, sempre des de que ja he començat a ser més gran és com vull ser actriu i plan B preferit i vaig canviant de plan B preferit. Quins serien? Ara mateix? Ara mateix? Ara mateix, a veure, com algú relacionat amb la moda m'agradaria, però màrqueting o alguna així. Sí, no, també m'agradaria com dissenyar, en plan fer disseny d'interiors. Aquestes coses Això està m'agraden. molt guapo. El disseny interior és molt guai. Sí, i això, no sé. Perquè I igualment seria artístic, o sigui, no te'n vas tampoc de... O sigui, Ja. disseny d'interiors no és artístic escènic, però és plàstic, o sigui... Ja. Però aquí el Cram Talent diu que vas començar la teva formació amb dansa clàssica.
Que clar, també Sí, diu, aquí tens tota la a l'escola, història clar, de aquí ho la diu vida, tot, que diu, amb tan solo 8 anys, però clar, poder allò era que en aquest moment més un extraescolar que la seva formació. Bueno, és que O- jo vaig anar a l'Oriol Martorell, no sé si sabeu què és l'Oriol Martorell. No. Jo ara mateix. No, és una escola que està a Nou Barris, que és la millor escola del món, que vaig fer primària, bueno, des de tercera primària ja, que fas com mig escola normal primària, mig dansa o música. I hi ha els que fan música i els que fan dansa. Llavors fèiem com 4 hores de primària i després 4 hores de dansa o el que sigui. Saps que guai? Sí, era molt guai. A més no hi havia zero pressió. I, bueno, una escola superxula. I d'allà anaves a secundària per ser ballarí o música a l'Oriol Martorell o a l'Institut del Teatre. I jo vaig anar a l'Institut del Teatre per ser ballarina, que bueno, que al final ja... I ara mateix, com Com, està? o sigui, era una escola que ja t'encaminava molt a fer alguna Artístic. artístic, eh? Sí. Bueno, jo a primària volia ser ballarina i per això vaig anar a l'Institut del Teatre i a l'Institut del Teatre ja... I això és una... O sigui, aquest model de sistema educatiu existeix en altres llocs o és bastant pioner? És que és guai. Bé, jo no ho he escoltat mai. Sí. Com quan... És com Fame, no? Una mica. Sí. I bueno, hi ha aquestes persones que fan l'esport i la classe, o sigui, com es Clar. diu això? Sí, sí. Els del rendiment, escoles del sí, sí. rendiment. A Masia, al Barça mateix. Sí. Sí, Com una exacte. masia, però de... Vale. Sí, Sí. bàsicament. Hòstia, que guai. El teatre és a partir d'ESO, no? Suposo. Sí, sí. Clar, el fotut és si no t'hi vols dedicar, eh? Exacte. És que jo m'hi volia dedicar, però és que Institut del Teatre és... o sigui, jo parlo amb gent que hem sortit d'allà i és com, joder, tenim els mateixos traumes i ens costarà, bueno, molts anys treure. O sigui, Ja. és molt dur. En plan, jo encara tinc amics que estan allà i fa res estaven a Amsterdam fent proves per anar-se'n a viure l'any que ve per estar una companya de dansa. Wow. Però sí, de veritat no és el que t'apassiona, és molt dur. Clar. I si t'apassiona també, vull dir, acabes força mental i És trobo que sigui el teu lloc al Que final. fort, és que la dansa és tanta disciplina... Sí. Bueno, la música... no en parlarem, tot, però... Va, la dansa sí que és veritat. Dansa, música, home, la música també, no? I Però no es posen amb el teu físic, per exemple, saps? Què és això? Sí. home, Com la dansa cuida... Què has dit? que no, Que no es posen amb el teu físic o... Ah, amb el teu Sí. físic, vale. La dansa és com molt... Té Perquè- moltes barreres ètiques. tu, o sigui, estaves en alguna disciplina en concret o era dansa en general? O sigui, jo vaig fer el primer any a l'Institut del Teatre hi ha dansa clàssica, contemporània i espanyola. La Hòstia. clàssica és el ballet, no? Sí. Vale. I jo vaig entrar en clàssica i em vaig adonar que volia fer contemporània i a segon vaig canviar a contemporani i vaig fer fins tercer. I a tercer ja vaig marxar. Bueno, quart. Hòstia. I en quin moment dius, deixo la dansa una miqueta més a part per passar a dedicar-li més temps a la interpretació? Bueno, jo ho combinava al final i els meus profes ja veien que a mi que m'agradava era interpretar. Però jo vaig marxar de l'institut perquè era mentalment, o sigui, no veies no veies la llum del dia, bàsicament. Wow. Entraves a les 8 del matí i sorties a les 8 de la tarda, també. O sigui, era com... I no surts, és com un lloc que sembla un bloc. És molt fred per dins, per fora. És que aquí podem obrir un debat que és si per arribar a l'èxit o per arribar a... S'ha de patir. ha d'haver-hi tant sacrifici darrere, o tantes hores. Jo ja t'ho dic, jo crec que sí. Jo crec que o sigui, sí. Jo l'altre Per dia ser debatia- ballarís... Mira els Jocs Jo Olímpics. debatia amb un amic que conec, que és una mica més gran que jo, però aviam, la seva posició era com, hòstia, no... Tenim com, sobretot el jovent, ell deia que nosaltres, el més jovent, teníem com una... Érem més sacrificats, jo crec que no, jo crec que ho som menys, de norma general som menys. igual, jo Però ell deia que tenim com molt clar que no passa res patir per... Jo penso que poder és algo molt raro i poder soc un raro, però jo crec que tu has de patir, costa molt les coses i guanyar-te-les, doncs te les has de guanyar i costa molt i si has de passar 20 minuts tontos, doncs els passa, no sé... Sí, hi ha aquesta cosa O sigui- del ser un currante, que aquesta manera de fer, doncs bueno, aprens a ser un currante, però vols això que dius, no? Vols una cosa i li fots moltes hores, però clar, després també hi ha alguna cosa, jo personalment, a nivell personal, hòsties, tot això que dius de nivell mental, de no sé què, a mi no em compensa. Sí, però jo crec Sí. que la dansa sí que existeix, o sigui, així com l'actuació, doncs pots fer-ho d'una manera o d'una altra, però sí que hi ha un bueno i un malo, però és
és difícil comparar actors, no? Perquè una cosa pot estar bé i l'altra també, però la dansa hi ha la perfecció, i més a la clàssica, o sigui, si tu no t'has posat així i és que... Sí, que és supertècnic. És molt tècnic, igual que l'esport, o sigui, qui guanya les Olimpiades a patinatge artístic o les russes? Per què? Perquè porten des que tenen 2 anys fent exactament el mateix, passant-se 12 hores al dia entrenant. Sí, i amb la dansa també hi ha els professors que també influeixen molt, que, bueno... A més que la clàssica, nena, t'has anat a fotre en lloc. Sí, bueno, i la contemporània també, Sí, que no sembla, però... Ara mateix però segueixes fent... o ho tens més en segon pla o aparcat? Aquest any havia intentat tornar a fer contemporània, però encara tenia aquesta cosa dins que no... i ho vaig deixar al final. Perquè tu quants anys tens, oi? Tinc 17. Que és que potser hauríem d'haver començat per Sí. presentar una mica les que no hem fet, però bueno. Faig 18 al febrer. Clar, però vull dir que com que encara estàs, i bueno, ja estem, en un moment encara de formació, com el teu passat formatiu, no? De formació i tal, ha marcat en les teves decisions ara a l'hora de triar segons quines formacions. És a dir, bueno, s'ha entès, no? De quines formacions he fet, més o menys? No, però em refereixo a per exemple, tu tornaries a fer una formació a l'estil que vas fer quan eres més petita? L'Oriol Martorell 100%, o sigui, jo si tinc fills aniran allà, 100%. Però l'Institut del Teatre jo, o sigui... Dono gràcies perquè he conegut gent molt guai i si no hagués estat per aquell lloc no seria qui sóc ara mateix. Però sí crec que tinc... O sigui, hi ha moltes coses dins meus traumes que no està bé per culpa d'aquell lloc i el culparé sempre, però bueno. Yeah. Si no fos per ells, hi ha moltes coses que no m'haguessin passat a dia d'avui. I relacionat amb formació i feina, clar, tu l'haver començat a treballar tan jove, quasi que no has tingut temps de formar-te, o sigui, les dues coses han anat com molt juntes, quasi que has treballat abans de formar-te fins i tot, o sigui, tu has arribat a gravar sense haver fet mai o haver fet poques classes d'interpretació? No. O no, o havies... No, perquè jo vaig començar a fer teatre amb 8 anys. Mare, Ah, no, 8. Sí, 8, 9. I quan comences a fer alguna cosa, amb quina edat? Pues, a veure, sense comptar el curt, pues tenia 11, 12. O sigui, però vull dir que ja sabies on et posaves, diguem, Sí. ja havies fet, no és allò que t'agafen del no-res. Vale. I el primer que vaig fer crec que va ser un curt d'un director d'escac, però que ja havia sortit, que era un curt de por en anglès, així. Sí. I això va ser el primer que vaig fer. Però ja tenia clar ja que volia ser actriu, vull dir. Que guai. Amb 11 anys, Que fort. Però i com has compaginat el tema de tanta curro amb ESO o batxillerat? Per exemple, no estàs fent batxillerat. No. Vale, jo, Les Niñas, vaig tenir la sort que va rodar a l'estiu. Aleshores, ESO? no, de tercer. No, espera, de segon a tercer vaig rodar. Uola. De segon de l'ESO a tercer de l'ESO vaig Tercer, rodar. tota la teva promoció, clar, va anar als Goya, aquella pel·li... És que clar, va ser Covid. Ah, bueno. Ostres. Clar, és veritat. Hòstia, sí que fa, no? O sigui, es va traçar encara un any més. O sigui, hauria d'haver sortit com a estiu... Bueno, va sortir estiu 2020, però hauríem d'haver tret a Màlaga 2021, que seria com a... Ai, 2020, que en teoria havia de ser el març, ja va acabar sent a l'agost. Com que tot es va traçar, i bueno... I què tal, Les Niñas? Com ha sigut l'experiència? Pues molt guai, o sigui, el rodatge és com que ningú s'esperava que acabés sent la pel·li que va acabar sent com per Espanya, diguem, perquè, o sigui, era una pel·li en plan amor a l'arte, en plan que bonic està sent, però això ho veuran 3 persones, saps? Vull dir, típica pel·li aquesta indie que no la veu ningú. I la meva mare, de fet, em deia en plan, a veure si ho veurem algun dia, a veure si surt al cine, imagina't. Però bueno, sempre hi havia com la bona sensació que estaves com amb nenes, la directora és supermona. Qui és la directora? La Pilar Palomero. Sí. No sé, hi havia com molt bona vibra i també us he de dir que quan em van agafar per Les Niñas jo no tenia ganes de fer-la, bueno, o sigui, sí, però estava una mica així perquè venia de fer Los Herederos i clar, em diuen, vas a fer una pel·li? I jo, una pel·li ara? Un any més? No sé què, em tenia un trauma amb Los Herederos, en plan, bastant heavy. Si no la volies fer, o t'havies plantejat no fer-la per excés de feina? No, en plan... No, perquè si en 3 dies el van rodar en un any, una pel·li que dura el triple, potser la dura 5. Exacte. Tenia un trauma amb la pel·li que estava estudiant i vaig dir, una pel·li? Bueno, no sé què, després m'ho van explicar i ja vaig veure que no, cap mena de... Però sí. I això, i després quan va sortir, pues, va ser com, uau. I tens relació amb elles?
Amb la Carlota, o sigui, la segueixo a totes, en seguim totes. Perdó, aquí la Carlota... És una que... Però... No. Bueno, però és que, clar, veure, ara sé els les personatges, niñes. però... Que surt també a Una Hit. de les niñas. Hit 2 l'heu vist? No. Ah, la Carlota Gurpegui. Sí, la coneixes? No, és que jo he rodat Hit 3 Ah, i ens coneixem d'això. pues sí, la Carlota Gurpegui. Pues em porto amb ella, la que més. I la Andrea i la... Ja està. Bueno, següent pregunta. I què prefereixes rodar? O sigui, l'experiència de rodar amb... Clar, perquè teníeu totes la mateixa edat, aprox. Sí. A veure, jo havia de fer que tenia com un any menys i les que feien de la meva edat tenien un any menys. Clar, era una mica... Perquè jo sempre faig de nena més petita. Jo del que també, soc. no passa res. Aleshores, clar, i les que feien de gent gran tenien la meva edat, saps? Que en teoria tenien Hòstia. com 2 anys més, i era com... Ja. I es portaven com si fossin més grans que jo, era més gran que elles, saps? Però bueno, en fi. Ja, i tu, bájate, que aquí la mayor soy yo. Clar, era com... A veure, tenim la mateixa edat. Però bueno, no passa res. Però sí, va ser molt guai, vam fer bastant grup i... I a part de les niñas, això, la casa entre los cactos, que amb no ha l'Ai. durat gaire als Amb cines, l'Ai, però l'experiència que vau estar rodant a La Palma o... A Canàries, a la Gran Canària, es diu? La Sí, illa? Sí. Sí. La isla, sí, no? Sí, Canàries, Gran sí. Canària, sí. I què tal? Pues molt guai. A veure, també vaig tenir com revelacions en aquest rodatge, bastant heavies, com a persona, però bueno, rodar com... És que no sé si heu vist la peli, algú l'ha vist? Jo sí. No? Jo ho he vist tot. Quan m'has anat dient, hòstia... És cinèfil el Martí. M'agrada molt mirar pel·lis. Pues, molt bé. Pues, bueno, no sé si veies el paisatge, és superbonic. Sí, és molt bonic. Rodar al mig d'una valle i a més a Canàries que hi ha com plantes com diferents que no he vist mai. És que jo pensava que això estava gravat, jo què sé, a... Jurassic World. No, més avall. Sí, sí, croma. Sí, sí. Però sembla xulíssim, la veritat. És que és molt guai. Era una casa i anàvem a la casa. O sigui, era com un campament també. I Que guai. fèiem 40 minuts de cotxe per anar i veies com tota la valle, superbonica. Que De nit guai. feia una mica de por, perquè era com morirem aquesta nit, no ho sé. Bueno, però ja anava bé per la peli, no? Perquè la peli és una mica de terror i sí, així... però... Bueno, sí, m'ho vaig passar molt bé. Vaig conèixer l'Aina, que és una persona que estimo molt. Ai, no us coneixíeu? De De la vista Jou, com... també. O sigui, de De vista com vista. vosaltres, però... Igual, claro. Que fort, No. l'Aina. Però clar, vam viure juntes dos mesos. Uau. Aleshores... Que guai. Sí, això és molt guai, això de viure amb, amb companys de feina i acaben Sí. sent molts amics. Sí. Pot ser. És com encara... Si ja el rodar ja és intens, ja Sí, si sí. sobrevius amb ells, encara és com més... Clar, sí, és super divertit. I a més a un lloc com allà a les Gran illes. Canàries, sí. Sí. Bueno, veniu tots els dos d'allà. Ja, exacte. No, jo no he estat 2 mesos, jo he estat 11 dies. Ah, perquè Hit 3 és de Hits, Canàries o alguna cosa així, sí, no? Sí, bueno, sí, s'ha rodat tot majoritàriament a Madrid, però després 11 dies a La Palma i representa que tot passa a La Palma. Però bueno, aquestes coses que fa l'audiovisual, Sí. no? I tots aquests projectes de tant de temps viure fora i això, com ho has compaginat amb treure't el... Això estàvem parlant, és Sí. veritat. Sí, és que... Vale, això, les niñes va ser l'estiu i després vaig fer quart de l'ESO perquè em vaig canviar a l'Institut del Teatre a un lloc que es diu el Nou Patufet, que era com un institut com molt hippie, bàsicament, que no feia res, ha estat el dia amb l'ordinador, i com que em portàvem noies que eren molt empollones, diguem, doncs crec que em van aprovar per això, bàsicament, perquè no vaig fer res en tot el curs, i vaig marxar a meitat de curs per fer La casa entre els cactus. O sigui, i després vaig empalmar La casa entre els cactus amb La noche más larga. O sigui, literalment vaig agafar l'avió de Canàries a Madrid, perquè no em va donar temps ni de passar per casa. No, Que 2 heavy. mesos. És que Sí. boig. Que heavy. És que em van agafar allà i em van dir has de fer la prova de vestuari a Madrid, no sé què, i vaig anar directament allà. Vull dir... Però aquí també hi ha debat, vull dir, al final tot això tu has trobat com en una etapa de la vida que el més normal, vull dir, aquesta edat, el que la gent fa pràcticament és relacionar-se com amb gent de la seva edat, al final t'has acabat relacionant amb gent més gran i, Sí. i estan com en un ambient també, el que deia la Clara Galla, molt protegit i com molt... Com t'ha afectat això a nivell personal, de dir, o com hi has viscut? Sí, bueno, vaig tenir una època que crec que va ser l'època del Faro, que quan vaig fer tant grup amb l'equip, sí que era gent més gran, però de cop jo tenia una colla que ara ja no són tan amics meus, però que quan vaig tornar al rodatge era com, buah, les converses no són tan interessants com d'on vinc, no? Clar. En plan, aquest tema de conversa no, perquè estem parlant d'això i no d'altres coses. I és com que em va fer com pensar molt, però, bueno, al final és
portar-te amb gent. No és tant l'edat, sinó gent que tingui més en comú amb tu. Sí, però al final també això de que si estàs treballant X mesos amb gent adulta, després quan tornes a casa teva, que pel que toca, per l'edat que tens, estar amb gent a la teva edat, doncs, clar, tu ja has fet un salt de maduresa que la majoria de gent no ha fet. Sí. Clar, i això és una moguda, perquè després també hi ha aquesta cosa que poder no t'acabes de sentir Clar, no estàs sempre ni en un sent lloc còmode ni i en perdut, l'altre. exacte. Entre dos mundos, però bueno, jo a la gent que és més gran que jo li dic, jo puc parlar més madura o no, però jo sempre soc fidel a la meva edat i 17 anys ho tindré una vegada a la meva vida i jo de fer les tonteries que em toquen amb 17 anys, jo no faré veure que tinc 20 ni 25 perquè és que no els tinc i ja els tindré, però això, que jo, no sé, que no intento ser algo que no soc, diguem, saps? Perquè és el que em toca. Molt ben portat, jo crec. Sí, és com s'ha de portar. Sí, bueno, i també perquè l'acumulació de feina t'ha vingut, doncs això, 16, 15, 16, que dentro de lo que cabe doncs ja tenim una maduresa, bueno, no, mitjanament tothom té. Però, ostres, jo, aquesta gent que 8 anys... No, ja. Això Aquesta gent està traumada, bàsicament. Tal qual, Però... És dur. Però, o sigui, traumada també pot ser trauma bo i trauma dolent, però vull dir que és algo que portaràs tota la vida, perquè és els moments, són els records que et fan ser com ets. Perquè quan tens 15-16 ja tens una personalitat, més o menys. Més o menys. Però als 8 és quan t'estàs creant com a persona. Clar, ja has vist, sí, després arribes als 17 i si portes treballant des dels 7, 8, has viscut ja d'una manera durant tants anys que no saps viure d'una altra. I ara mateix, què és la teva prioritat? La meva salut mental, diguem, però diguem que no ho estic fent tot com per tenir-la bé, perquè hauria de fer altres coses. Però, bueno, sí, això, salut mental i prioritzar... Sí, porto com molts mesos de prioritzar-me a mi, diguem. Descansar un poco. Sí. Molt bé. Sí. Molt bé, és molt bon missatge. No havíem parlat d'això encara aquí. I jo crec que n'hauríem de parlar una miqueta d'això. Has dit que no a algú aquests mesos o per... Que no a projectes? Sí. No. És que no sé si he dit mai que no... Bueno, de no enviar algun càsting sí, però perquè igual no em donava temps. O sigui, jo intento sempre enviar tots els càstings que siguin perquè, encara que no ho vulgui fer, mai se sap si el director de càsting et vol veure o no. Aleshores, sempre s'ha de donar bona... que et vegin bé els directors de càsting, que són els més importants, diguem. Aleshores, hi havia molts càstings que no volia fer, els he acabat fent, per exemple, a l'Apagón. Jo aquell càsting no el volia fer, en plan, però no perquè el projecte, perquè jo estava fent batxillerat i era com, jo vull fer batxillerat, centrem en batxillerat, als estudis, i com van enviar aquest càsting era com, és que em fa pal perquè jo vull quedar amb els amics i no sé què, i vaig estar molt pesant que no el volia fer, i el vaig acabar fent i em van agafar i va ser com... Ostres. No m'agafeu més, collons! I al final va ser superguai, saps? Però perquè no havia llegit el guió. Amb quin director vas rodar l'Apagón? Misa Campo. Molt bé. És que Que tots guai. els directors... És la que també hi ha... Sorogoyen. En Sorogoyen. Sí. Jo estic enamorat d'aquest home. Jo també. És que el vaig conèixer de com... Vas conèixer en Sorogoyen? Sí, perquè Ojo, a Sant cuidado. a Sant Sebastián i de cop sortim de l'escreening i em fa com muchas felicidades, em dona la mà jo. Sí, molt nerviosa. No, Crec que és el més nerviós que he viscut mai, però... Uau. Sí. Escolta una cosa, i gràcies a tots aquests curros que estàs fent, t'han seleccionat aquest any per una revista, no? Screen Daily... Ai, Ja, sí. què és això? Explica'ns què Pues és això. és una revista Screen Daily com internacional, però del UK, bàsicament, que, bueno, és com que l'any passat ja ho van fer, per Espanya aquest any estava patrocinat amb HBO, que era bàsicament com Future Stars of Tomorrow d'Espanya. I sí, no sé com ha passat, però... Però exactament què implica? Que a com nivell que pràctic... És bàsicament promo. Vale. Bàsicament promo de la revista, que és internacional, i sí, però és que ha sortit d'allà molta gent, o sigui, Robert Pattinson va ser Future Star of Tomorrow, Tom Holland? Alicia fort. Vikander... Tom Holland també, no? No ho sé, no sé si Tom Holland, però... Sí, Tom Holland. Sí, Tom Holland. Sí? I aquest... Per exemple, Tom Holland. aquest any, no sé si qui és el Louis Partridge.
que està a Sex Pistols, Jo doncs l'he d'aquest molt any... bona la sèrie. L'has vist? Sí, però Tom Holland 2010, o sigui, fa molts anys, fa com... Sí. Florence Pugh també estava, o sigui, com molta gent, i de cop era com, uau. Que guai. Clar, l'any passat va estar la Maria Romanillos? Pot ser, eh? Pot ser. L'any passat vaig estar jo, també. Sí o no? Ah, sí? I què pregunta? No, perquè jo volia que parléssim d'això. Tu i la Berta La Berta Castanyer. Tu i la Berta Castanyer. I és el mateix, doncs? Sí, és I I aquest any amb qui has compartit? fa pregunta trampa. Amb Carlos pregunta era- No, Cuevas... perquè clar, és que no, és però- superxulo i jo sé que Sí. aquest any et van seleccionar i dic, és superguai realment, Sí. perquè et van movent a festivals, coneixes gent també seleccionada i és superguai. Vale. Hòstia, sí, Amb que qui fort. deies en Carlos Cuevas? Carlos Cuevas, Paul Hermoso... És que no em sé els noms de la Carlos gent. Cuevas està- La Valeria Sorolla. No em sé el nom. Valeria... La Valeria que anava a la Jou. És veritat, la Valeria Sorolla, Sí, Sorolla. que està nominada als Goya. Sí, que està nominada als Goya. Per actriu revelació per la consagració de la primavera. La setmana que ve en parlarem, Bueno, la setmana que ve en parlarem, sí. De nominacions. Sí, de nominacions als Goya i les pel·lis dels Goya. I els Gaudí, no? Sí, passa que els Gaudí... Quan gravem aquest programa sí, encara no sí. sabrem qui són Sí, els nominats als sí que ho Gaudí. sabrem. No, quan gravem... Ben bé no, ja ho acabarem de parlar, però... No ho sabrem. La Maria està despistada, bueno, és igual. Hòstia, quins nervis. No. Però bueno... I què, i on us han estat movent aquests dies? O sigui, bueno, la Screen Daily. O parles bé o ni jo ni ell. No, jo porto tot el rato literalment parlant fatal. o fas un I acabo esforç de per- venir a dicció, vull dir, és que jo crec que... Bueno. Bueno, em mataran. En fi. O fas un esforç perquè Per t'entenguem? on us han estat movent? Bueno, jo l'únic que he notat de moment és que m'han vist la història com gent del UK i de cop era com, uau. Però és que no m'han ni seguit. O sigui, només m'han vist la història Vaja. i ja està. Porra. Però bueno, sí, he fet càstings per coses internacionals, cosa que m'ha fet il·lusió. No m'han agafat, però... Però no t'han vist. Però bueno, m'han vist i era Molt com bé. coses com molt importants. I era com, uau, només el fet d'estar fent el càsting i era com, home, I feies casting en anglès, o sigui, tens nivell Sí. d'anglès. sí. A veure, si m'ho curro, tinc molt bon nivell d'anglès. Bueno, i per Ara una- si em fas parlar en anglès, igual... Però... Sí. Perdó, i que m'he informat, i de francès. Sí, el meu pare és francès. I el parles bé francès, perquè Sí. aquí posa en català, castellà... Perquè el meu pare és O francès. sigui, Arnau és un cognom francès. No, Arnau és el nom de ma mare, primer. Oh! Ep! Que bé. Des que vaig néixer, m'ho van ficar, en plan, no ho he Sí? decidit jo. Sí. Hòstia. Això abans no es podia, no? Això és cosa de fa poc, crec. Sí, Sí, crec que va ser una mica il·legal, però bueno, li va ser igual. Bueno, ara ja Sí, perquè anava a dir, fa 17 anys no sé si això es Però podia ara fer. sí que es pot, però clar. Ara es pot fer. Sí. Zoe Arnau, què més? Gautry. Uau, difícil Que per maco, triar nom que artístic, maco. perquè els dos molen, eh? Ja. Ja. Però Arnau mola molt. Però Arnau Però és que amb mola. Zoe ja em fas prou. Ja. Sona bastant... Ja, és... Però Zoe ara cada cop són més. Saps? Ja, Ja. no puc ser Zendaya. Ha de ser... És veritat, hi ha una actriu que farà, no sé què, La xica invisible amb el Daniel Grau, que també es diu Zoe... Sí, Zoe Stein, la- que això. també està nominada als Goya, vaig conèixer l'altre dia. Ah, sí? Sí. Hòstia, mira-la. Bueno, es veu que aquesta noia promet bastant, eh? Sí, està vivint a Berlín ara o alguna cosa així. Heavy. Molt bé. Sí. No sé qui és. Que està Mantícora, la pel·li de Vale. por. Vale. Exacte. Ja està. M'encanta el cartell de Mantícora, tio. És El monstre preciós. aquest així com raro. Bueno, és que Superguai. aquest home... Es veu que la pel·li... Truca'm. Sí. Truca'm. Jo no crec que la vegi perquè no m'agraden les pel·lis de por, però... Pues no és de por, no és de por. Sí. No. L'has vist? És de... El que passa és que la trama... Exacte, la trama és molt incòmoda. L'apagón és de por. No. No. Bueno, És de nervis, però d'apagón... Ai, de... És de nervis. És de nervis, vale? Hòstia, és guai. Passes nervis, però a part d'això no. Sí, o sigui, sí, és que ara no sé si m'equivoco, però Mantícora que toca el tema aquest de... sí, no? De ser raret, no? No, pedofília. Ah, sí? Sí, és pedofília. Ostres, O sigui, que fa por, però no és terror com... pensava que era popo. Vale. com tal. Jo tinc ganes d'anar-la a veure. Tens alguna pel·li així que tinguis ganes de veure ara? I és que ho estic fent fatal, no he anat al cine en molt de temps, la veritat. L'última cosa que he vist ha sigut la maternal i és el segon cop que la veia, o sigui... També, nominada, ja en parlarem la setmana que ve. Ja en parlarem, no?, la setmana que ve d'això. Molt bé. Però pel·li que vull veure, Close. Oh! No l'he vist, però
m'han dit que és brutal. Tan preciosa, tia. Ja. No saps. Jo És també. que si he de plorar molt, igual no la vull veure. M'agrada perquè és que es plora molt. Sí, es plora molt, Jo no ploro molt i vaig plorar molt. vas plorar... Però molt. és de Tu vas plorera, plorar molt? Molt. Ja m'agradaria veure't vist per un Hòstia, foradet. a mi també em passa, jo que no ploro mai i... És de cop molt ploro. bona. Molt bona. Sí. Recomendadíssima. Va ser... O sigui, jo la vaig veure a Canes amb la persona que estava darrere de la taula, Biel, que avui no té micro, i era tota una línia, o sigui, estàvem tots en una filera i de cop va ser com la llum, saps? O sigui, va ser com la pel·li que vam dir, vale, hem vingut aquí per això, saps? Tots plorant, bueno, un drama, però és tan preciosa. Hi havia llantos. O sigui, que érem 10 i se sentien llantos. O sigui, sí. Oh, que bo! En sèrio, tan heavy, eh? Sí. Ara anireu i direu, vaya puta merda, però no. Però és plorar de maco. Sí. No és de... Biel no s'encén. Ah, sí? Si crida suficient. Però a mi em feia mal al cor, o sigui, era... Sí, és com- fa pupita. Sí. Però és bonic, és molt preciosa. bonica. O sigui, a nivell Vale. de foto és molt I bonic. també Tar, que és una de la Kate Blanchett, Ni idea. Em sona. que fa de directora d'orquestra, bàsicament. I bueno, No sé quina Em és. sona. i ja està. Que té la amb una cosa rara sobre, o dos R's. No és tard tal qual, o és tard. És Tar amb accent. Essa. Sí, Tar. Sí. Tu no has pas vist moltes pel·lis? No l'he vist. I ara no és vist la el metàfora, ara és... Ah, vale. Mm. Però trobo que teniu temps... Jo no tinc collons a veure tantes cartell. pel·lis. Jo és que ha estat una setmana santa per mi, que no he anat cap dia a classe la setmana passada. Home, i he vist Martí. Moltes coses. T'has Home. dedicat a Perquè tenia pont. Ah, vale, I una perdona. campana. Perdona, carinyo. Però estem parlant d'aquesta setmana? La passada. Ah, sí, I al vaig mirar pont. moltes coses. Jo m'he vist tot The White Lotus, no sé si l'heu vist. No, o sigui... És una sèrie d'HBO, Està bé. No l'he vist. és xulíssima, The White Lotus. En plan, és molt simple per a mi, en plan, com a història, però és molt guai. I també m'he vist moltes sèries aquest finde. High Fidelity, no sé si l'heu vist, No. de la Zoe Kravitz. No. Sabeu qui és la Zoe Kravitz? No. Ah, Sí, sí, Em sona. és... És la filla de Lenny Kravitz i la Lisa Bonet. I què més ha fet? Què més ha fet? Què més ha fet? Ha fet Batman, no sé si has vist Batman. Ah, vale, sí. La d'en Pattinson, l'última. Sí. Sí, no? Vale, sí, Sí, sí. aquesta tia La que Catwoman. està... Sí. Uau. És Sí, un simplement... Uau. Jo estic enamorada d'ella. No, I jo en també. aquesta sèrie que fa de... Realment fa de jefa d'una record shop. Nervis. Bueno, amb tot l'estatus i tot. Un 10. No, és que és tan guapa. Sí. Però, o sigui, és molt heavy. És Zendaya. O sigui, Em pensava que ho dèieu perquè A mi actuava m'agrada bé. més que Zendaya, de fet, et diré. Ja, no, deia que estan... Bueno, sí, Zendaya com a icon. Sí. Saps? Pensava que Com a estaven enamorats, però bé. objectiu. És que Zendaya jo la veig molt hetero. Ja, sí. Però l'estimo amb el Tom Holland, o sigui, no passa res. Ai, cutes. Molt macos. Antona ha anat a pixar. Perdona. Que de fet, Sí, no se sí. sap si es casen o si estan promesos o no. Ja. Una cosa, prou. Prou de No, secretisme. si voleu en Tothom Tito i vol jo que es marxar. casin. Jo crec que És es que jo casaran. tinc que marxar i- Però és que el dia que es divorcin, jo ploro. En plan, jo sóc capaç de plorar al meu llit perquè s'han Jo divorciat. crec que no ens enterarem. Què? Jo crec que no ens Ens ha fet fora de la divorcien? conversa. No sé. És un... Molt... És un Es casaran en secret segur. Sí, Segur. seguríssim. Perdoneu. No, però jo estic d'acord que la Zendaya és massa hetero, o sigui... No, La Zendaya és massa hetero. no sé per què estem xerrant. O sigui, jo Eufòria no Ja me la m'he perdut travo parlar, fent de lesbiana, perquè no m'ho trobo. Va, lesbiana, Eufòria, no he vist Eufòria. No has vist Eufòria? Uau. Jo tampoc he vist Eufòria. capítols que van No he treure, vist vaig treure un, M'he menjat van treure spoiler. dos, no? I després van treure més. D'Eufòria Bueno. estàs dient? Ja ho han acabat Sí, tot, no? No, de la primera temporada... Sí, després van treure retomem, dos. sisplau. No, de la Retomem segona això. van treure un dos. Treu... Clar, això són episodis especials. No, jo Vaig tinc... treure un només. Però hi ha segona temporada, no l'has vist la segona temporada? Ens han de... Bueno, t'ho hauràs de mirar. Ens han deixat fora. No, estan posseïdes. Què està passant? Perdó, què? Estan posseïdes. Que no, Les han posseït literal perquè era com... la conversa... No, la conversa segur que era super espectacular, passa que l'entén molt poca gent. Jo no la podia pas seguir, jo no la seguia pas. Sí, però han comentat... No, Sí. però ja... Òbviament. Mai m'havia sentit tan ignorat a la Ja, meva jo també. Perdó, ja està. Bueno. És que jo també crec que si no treballes d'actriu podria treballar com a una revista en plan hola, cuore, setmana. A mi, el que m'agraden a mi aquestes coses és impressionant. Vale, però tu sent Tertúlia, actriu no? t'agrada... El Marujeo. Sí. Jo, o sigui, jo sóc capaç de fer un plànol, ficar tot Hollywood com a cantants, tot el que vulguis, i jo et faig
línies de què es coneix cadascú, qui ha treballat junt. Ok, i que tu... Vale, però que t'ho facin a tu? No, a mi ja això... Ah! No m'amagaré tant. Vai, tenim demà per mitjoreta. Clar, això pot passar. Pot passar, però mentre no em casi amb algú... En plan, hi ha molta gent a Espanya que són actors i a la gent se la suda. O sigui, és més en plan família real i aquestes coses que... O Telecinco... Si no ets de Telecinco o Mario Casas, jo crec que els hi sudes bastant. Jo crec que també és Vull el que dir- tu venguis, o sigui... Ana Castillo no la veig mai al Semana, saps què vull dir? No, no. Sí, com que hi ha algú que hi ha gent que sembla que estigui predisposada que els hi facin això, no? Però també si tu ho ignores, jo crec que al final... Perdoneu, però jo crec que en Gavi i la Leonor gaire no s'han buscat, És tan en Gavi... És que això la gent està boja per inventar-se aquestes coses. No, però el d'en Gavi, els TikToks d'en Gavi és una altra cosa, però és que és Però el lamentable. Gavi donant simplement la samarreta a tothom. Però és que És veritat, ho vaig veure. Jo ho he seguit tot, Però- Hi ha jugadors de la selecció que el vacilen, És molt Sí, trist. sí, Sí, sí. no, És no, que no. el deuen vacilar tant, Però és que pobre. Perquè és una cosa, boníssim, surt això. una cosa així... Contextualitzem, què ha passat amb Aviam, Gavi i Leo? aviam. Que El Mundial... No, espera. La Baixa la- Leonor té una carpeta. No! Com t'atreveixes a dir això? Que ha escrit un imbècil a Socialité. Has fet? Però estem tontos. Ah, pues jo m'he cregut. Ja podem plegar. Aviam, tot ve de que... Bueno, és igual, és igual. El No, rei es va emportar una sola tot ve de que el samarreta. rei... És molt difícil. Vale. Perdoni, tècnic. Tot bé que el rei li va... Que això no sé pas ben bé si era veritat, però que li va firmar com una samarreta talla petita d'entrada per la Leonor, d'en Gavi. És que poder no era... És que poder... Sí, potser era per... És que poder la va fer firmar tots els X jugadors i et van persona. ensenyar només aquell moment. I ja està, i la gent li agrada inventar-se. Exacte. I després les nenes de TikTok, Tots els adolescents les nenes de TikTok, Gavi i no sé amb què. històries que dius, per favor, o sigui, Són jo... boníssims. A Ahir em va veces. sortir una i vaig riure en plan carcajada Són molt bons. Ves. de la pena que em donava en plan aquest home, en plan jo entro allà i veig una història així de mi i jo crec que vomito allà mateix, vull dir, és que era És massa terrible. greu. O sigui, No. però molt... I a més les ties en plan... Ai, és que a més són nenes de 13 anys que ho fan, i és que jo les entenc perquè escriuen he ave- viscut aquesta època, però és que... Amb el Videostar, no? Rotllo, tot Exacte, de... Buah, és molt exacte. fort, És és molt terrible, fort. és terrible. Jo quan ho vaig... Aquest tio jo no sé com pot estar vivint ara mateix, però... És que... A més, una cosa així, que és que no té cap mena de sentit... Bueno, a veure, de cop és quan surt... Què us passa? Què? Vosaltres Aviam, dos? tira. Ara està passa? super fora, pobret. No, que de cop surt a la llum que és tot Que és veritat, sí, que... però... És que això sortirà. El què? Estic convençut. Que lo d'en Gavi i la Leonor. Que és veritat, que és que... Gavi i que, no sé, Leonor estan, acabaran. estan junts o qualsevol cosa així. Però a veure, que ella viu a Madrid i ella aquí, en plan, és que no sap... Segur que té No. una La nòvia Leo- sevillana que la deu estar mirant Leonor- els TikToks així. Jo el Gavi no el veig La Leonor gaire, viu a Anglaterra, està Sí, internada... Exacte, en plan, és que És veritat. no s'han vist en la seva vida. Gavi, jo crec que va molt a la seva també. Sí. Futbol i... Jo crec que estic una persona que, a part de fer una conversa de futbol, no et pot dir res més. Jo crec que és 100% futbol. Bueno. amb el De fet, a futbol. mi m'ha passat de veure vídeos de Pedri i riure'm de que com parla, perquè és com que... A veure, Pedri fa Amarillo. tanta gràcia, en plan, riu, en Amarillo rojo. plan, parla igual a tot arreu. Jo en Pedri me l'estimo, O sigui... No, jo també, però és que és, en plan... Sí, és una mica tontet. Però segueix el futbol, sembla pel que dius que segueix el futbol, Està en culer, Sí. Anava a venir amb la samarreta del Barça de cop, però Molt jo... bé, Sí, anava a venir, molt però dic, bé. és de samarreta curta, tindré fred. I no Jo a vinc vegades amb m'he posat la samarreta del Barça, de Girona, i al pròxim podcast la del Marroc portaré. Que Home. bondat... Doncs mira, si portes la de Marroc, jo també la porto al Marroc. Va. Aleshores, potser ja haurà guanyat. perquè És veritat, és que clar... És el 18 de final, no? Contra No, No, el 18 d'aquest mes la és final, és dius. Sí, ja, aviam. Han de passar Passa que heu de pensar que això... Volaria molt que passés Això de contra Can França. Barraca és com un rodatge, es grava França no pot tot. guanyar 2 anys seguits, home, és que no... No molaria. no. No Jo molaria soc de França, però és que 2 anys seguits no. En No, plan, has de deixar una mica que... I seria molt guai que Marroc guanyés per representació Tu- d'un O país Argentina. africà. O Argentina. No, Argentina no, són molt tontos, Bueno, però en Lionel l'ha de Són guanyar. uns Lionel. provocadors, tio. En Lionel ha de guanyar. Mira, que guanyi o Marroc o Croàcia, tot i que van eliminar Brasil, que jo anava a Brasil. guanyat Jo Messi. també Ha anava amb guanyat tinc la Messi. samarreta a Brasil, també. Baila, Ha Brasil, de guanyar baila. Messi. Tu amb quin anaves al Mundial? Clar, perquè Jo pots anava a anar... Espanya, al principi. Bueno, merci. Moltes gràcies a tots i a totes per seguir. Ens veiem la setmana que ve. Perquè hi havia Però- molts jugadors del Barça i era Sí. com... Però No. podem anar amb França. De Tu fet, podies jo estava anar... cada cop en plan, a veure si treuen Sofati, no sé què, perquè per mi és com mi niño que li ha de protegir en Sofati. també, saps? l'Ansu En plan, Fati. quan la gent li tira hate és com, no t'atreveixis a tirar-li hate a l'Ansu Fati, en plan, respecte.
Ja, literalment, molt heavy. Pobreta, no està començant gaire bé, No, el Sofati li ha passat una putada Que l'han operat el moment que molts havia de petar-ho... El van petar. I, sincerament, jo crec que el Sofati va cap avall. Ja, però... Em sap greu, perquè és guai. Però jo el defendré tota la meva vida i no... Jo també us dic, el tema a mi m'agrada molt, però la subvenció se la van donar per fer un podcast cultural. Vull dir, per què? Futbol és cultura. Futbol és cultura. Ah, sí, és veritat. Quin tema, veritat. No, i què és Quin la tema, el cultura i futbol? què És no? que al final què és és la com cultura, un no? teatre, si ho penses. En plan, és un esport, però que veus en plan des d'un pal. Però és el que... Ja. És un espectacle. És que és l'espectacle més gran que... Sí, és una obra de teatre. Recull més No, diners totalment. de tot el món. Sí, a mi em fa una mica de fàstic el que cobren, també t'he de dir, els futbolistes. És I proporcional... tot el que és... Ja, a lo és que, proporcional al que ingressa la generen. indústria. Mira, vaig igual començar a que veure vosaltres, un documental que us el recomano Que moltíssim. és igual que amb vosaltres, que vull dir, tu, quan ets actriu o actor, cobres bé perquè al final és un contingut que arriba a molta gent, o sigui, per això, saps? Vull dir, cobren tant perquè entretenen a molta gent. Sí, total, Perdó, és això. Ton. No, va relacionat amb això. No, anava a dir que vaig començar a veure un documental que parla sobre la corrupció de la FIFA. I és, sí, el de Netflix, és el de no? TV3. és superinteressant, el de Netflix. No, el de Netflix. O sigui, és un documental que primer explica la història del futbol, com neix el futbol, i el moment en el que el futbol va començar a capitalitzar-se moltíssim, o sigui, a formar part del sistema capitalista, i van entrar els negocis entremig i tot, i va passar de ser un esport que era una fundació sense ànim de lucre ni res, i la marca culpable d'això va ser Coca-Cola, que en un mundial va promocionar el mundial, i a partir d'allà totes les marques van començar les promocions a les equipacions, tot això. I llavors aquí com va començar a entrar la corrupció dintre del món del futbol, i és molt heavy. I ara s'està fent un mundial a Qatar. Ja s'està fent un mundial a Qatar. I jo volia fer boicot, però és que ja era com... però és que és de Ho veia coses- tothom i era ja. com, és que jo també vull, ja és que estàs dins i potser és el mundial més vist, saps què vull dir? Jo volia estar mirant el partit molt enfadat, però mirant-lo en plan així. Hòstia, puta Espanya, puta... Clar, tio. Amb Espanya... Et posen en una situació com No, superincòmoda. és que hi ha un d'això en si. Que parla d'això? No, Hi ha un debat. És una cosa. Perquè ha mort molta gent fent-ho, a Qatar és un país de merda... I us heu enterat del que ha passat aquestes últimes 24 hores? Del periodista. El vol aquest? Què? Ah, un que Un s'ha... periodista l'han que trobat mort. al partit d'Argentina contra Països Baixos ell va anar amb una samarreta amb la bandera LGTBI i o sigui, com el seu germà és gay i ell va anar com per Sí. això pel seu germà, no? En defensa del seu germà. I llavors va fer això i hores després li van caure moltes amenaces de mort i l'altre dia es va desmaiar al partit i 24 hores després ha mort. Sí. I això no es diu por ahí, o sigui, jo no m'he A enterat. Twitter s'està dient. Ara s'està dient molt a les xarxes, té notícia, aquestes coses no sé si s'ha dit. No, jo no ho he vist. Però la gent va dient com que són fake news i ningú li fa cas, això. No, però Sí. això... I potser són fake news també, No, tio, No, si fa sí, pinta... ha Ha mort. mort, no, Ja t'ho és dic veritat, ara. però potser ha tingut un atac de cor. Però també Sí, t'he de ja. dir, tu per què vas a un lloc on saps que et mataran per aquesta cosa Ja. i ho fas? Perquè Bueno, però... ja s'han vist jo ja he vist altres vídeos d'altra gent que ha fet el mateix i li han... O sigui, No, és és un lluita. país on saps que si vas allà Sí, no sí. pots fer aquestes Però coses, és que està una mica malament, sí. però És activisme... És activisme. saps que et passarà alguna cosa al Però final. des d'on fas l'activisme, saps? Sí, però... Ja. Bueno, hi ha diferents graus Bueno, d'activisme. però al final aquí és com estàs disposat a... Però clar, morir per també et una dic. lluita, sí. Tots aquests molts artistes que han dit no, jo no vaig, tal, no sé què... Això és un activisme Bueno, suau. va anar una, l'Omar Montes, crec, No, Mar Montes va anar. Bueno. i va dir com Clar, és que ja... amor sí. para todos, no sé què, no sé quantos, i també es va tenir que amagar no sé on i no sé quantos. Sí, no? sí. Però No. sí, Això- abans del Mundial va ser molt fort. La periodista mexicana, us vau enterar? No? Una periodista mexicana que estava com cobrint el Mundial i feia com tota la prèvia del Mundial i la van violar Ai, sí. i després va anar Ah, o sigui, és va veritat. anar a dir sí. m'han violat, senyora gente i la Detinguda, volien... sí. I per tenir relacions amb una I per tenir persona que no- relacions amb un home que no estava casat la volien cardar a la presó i va haver de marxar. És veritat, no, és I això veritat. abans de començar el Mundial. Ho vaig veure, és molt Només heavy. per això ja no s'hauria de fer el Mundial. Bueno, bueno, per començar, Però és que- ja no s'hauria de fer per un tema logístic de que, què collons vol dir això de que es paguin totes les lligues del món per fer el Mundial a Qatar. Aquí ja veus que algú falla. Però Aquí. van fer un documental a TV3 sobre això, de per què es feia a Qatar, i és que és tot diners. És tot I a corrupció. Netflix hi ha 4 capítols, crec. Però és que també hi ha una cosa gran de vull dir, en Xavi mateix.
ha fet Sí. Però ha fet Se li va pirar una declaracions mica aquell Xavi, ha fet declaracions de no, està tot molt sobredimensionat, no sé què, no sé quantos, que al Però final és que res. clar, què vols que diguin també? És que... No, Bueno... Dir la veritat. Sí, A veure, Xavi, jo al Xavi li tinc molt carinyo, però aquí s'ha passat una miqueta. Vull dir, és que... Clar, però és que estàs... bueno, i no sé quin altre cantant va dir, bueno, yo estoy aquí para hacer mi faena, no sé què, Claro. tal... O sea, Però a mi... el Xavi, al moment en el que diu això, parla des d'una realitat d'una persona europea, blanca, Sí, que va allà i és blanc, un mimat, home. que va estar vivint allà, un entrenador, o sigui, un entrenador de futbol superconegut, que És segurament molt vivia en fàcil el dir, millor hotel. i vaig veure en Gerard Romero també, Clar. que ho deia, és molt fàcil dir, pots passejar perquè tal tranquil·lament si ets un tio europeu blanc i... Hetero. Sí, esclar, No sí, sigui- esclar. Sigues Va una patinar. dona negra agafada de la mà d'una altra. Sí, a més deia com... Podríem clar. deixar el cotxe en marxa quasi i no ens Ah, sí, robaven sí, ni pots res. deixar la porta, això hi va veure, claus, pots deixar sí, les sí, coses de sí. portar, sí, deixa la porta oberta que ja matarà la Molt teva... heavy. Sí, terrible. Molt heavy, No. molt heavy. Clar, no ho he vist tot, no ho he vist tot. Però hòstia. bueno. Però que és això, que jo ho estic mirant tot. Ja, I és- jo també l'he mirat, és som tothom uns està hipòcrites mirant. al final, però... Bueno, és que et posen en aquesta situació de dir, bueno... Bueno, jo no he pagat el pack de 20 euros amb el gol ahí... Ah, vas, Que venia tot el Mundial, jo ho veig per la 1. Hack. Això ja no jo és... tinc hack. O hack, amb el cor a live. Hack, tio, hack. Al futbol s'ha de veure hack. Sí. Que es veu prou bé, Ja també està. us dic, Ja pots escoltar en anglès. Jo mentre el vegi hack tinc la consciència tranquil·la. Que... No, és broma. Relacionat amb aquest que es va morir. És que ara ja no és cultura, però ho sento, però ara amb aquest que es va morir. Jo, o sigui, em costa molt parlar... Faré un esforç, però és que em costa parlar aquí amb un simi que va dient... Va tirant He de dir que el informació. futbol hack no li funciona. Vale. No funciona? No, Roja directa, tio. No funciona. Pues El està anant Cora, molt és bé, el Cora, està és el anant molt Cora, bé el és Mundial. aquell... Ara ja te l'enviaré. És igual, va. Proseguim. Total, Digues, què estàs dient, senyor? No, que aquest que... Qui va ser un periodista que van trobar mort per lo de la... Sí. Això jo també us dic que és igual que el rei. Sabeu aquell que tampoc ho Sí. sabrà, però el rei hi havia com un tio a la Bisbal de Hi l'Empordà, havia, molt ben dit. Maria, l'hauries d'ubicar, que es diu no sé què, no sé quantos, que sembla un molt piló bé. en Juan Carlos No. I, el rei, i que ha dit tota la vida que era germà de... que i que era era, seu- que era fill. Fill, no? Fill d'en Juanca. Fill d'en Juan Carlos, com un fill il·legítim. Però que Sanyes no ho té diu. molts fills il·legítims. Però no ho diu. O Sí, ho sigui, diu, té un llibre. ja, però que no és que ho digui. Ah, no, està és que- demostrat, no, es van té fer una proves prova d'ADN. d'ADN. No, i està demostrat, sí, Com sí. que està demostrat? El 99,99%, sí, que sí. Hòsties. I el van trobar mort i les càmeres de seguretat van ser manipulades al seu bar. Té un bar que jo vaig anar a fer un espectacle de màgia per puta casualitat, aquest de Xonsis, que la meva mare va dir, mira, aquest et sona, i era el fill del rei. I aquest mateix bar el van... Bueno, jo dic, el van matar, és una acusació. Que heavy. Presumptament, com diuen Tamayo, És que... sí. van manipular les càmeres i va tenir un atac de cor per casualitat i... Que heavy. Bueno, és I que quan fa política, d'això? conspiració... 3 mesos, 4, 3 mesos? 5... Què dius? Però Sí. o sigui, jo I recordo que era tio- just el dia abans que havia de sortir a la tele a explicar a un programa, explicar la relació que teníem amb el... Aquest és el país en el que vivim. Però Però i això, i és com, i el que Això és una m'emprenya és te- com teoria el de la conspiranoica, samarreta. No, però al final són masses coses. Si camina com... És això com diuen els economistes, si camina com un pato, si habla com un pato, lo más probable que sea un pato. Ja. Aviam, si van manipular les càmeres, havia begut no sé què, no sé quantos, i aquest tio... aquell dia havia abans de... Però és que jo aquest cas, Sanyes, aquest cas... No són precís, jo el conspiracions, conec. és una realitat. No, és una realitat. No, Igual que el d'aquest No, però periodista, veus- és una És que ens estem realitat. equivocant. En aquest cas precís, el que va passar és que deien que les càmeres estan manipulades, però el que va passar és que la dona de la neteja va moure la càmera, i això és veritat perquè ho diu en Tamayo, que va fer una investigació del has tema, vist el vídeo en Tamayo, no? i diu que els titulars deien que estava manipulat i és que va moure una mica la càmera perquè estava netejant i que cada dia ho manipula. Llavors, no estaven manipulades les càmeres, estaven manipulades efectivament, però ningú les va pagar. evidentment- El tio va morir d'un atac de cor just quan no s'enfocava la càmera. Bueno, Just el dia abans que havia de sortir a la tele a explicar... però ja ho no sé havia què. explicat molts cops. O sigui que... Sí que és veritat que era un tio que jo pensava, jo no sé com aquest tio no se l'ha encarregat abans. Perquè jo el vídeo... Jo també. No, Per què? però no, perquè en el sentit Va, de que perquè tu sí. ets un presumpte fill il·legítim del rei i a tu ningú t'ha vingut a buscar? Ja, jo també ho veig així. Conya, el problema és que pensem que el que Potser hagi he de vist passar moltes és que... pel·lis, Potser hem vist massa Juego de Tronos Sí. i Sí, ens sí, farem sí. aquí... Heu vist més m'has Los aprovat, Renglones Torcidos de Dios? No he vist pel·lis perquè és que justament ahir vaig estar a punt de veure ara que està a Ara Netflix. està a Netflix, eh? Sí, he per vist això. comentaris dient que no era xula o alguna així. No? Nosaltres tenim He una vist amiga. comentaris... Jo l'he vist a trossos, surt l'Alba Jovany que va venir aquí una... No està bé? No, he vist comentaris en plan... Perquè abans de saber miro com
que diuen, he vist comentaris de Netflix, en plan de la pàgina de Netflix d'Instagram, Hòstia. que diuen com, que avorrida, no he entendido nada. Clar, I jo, doncs així és bona. tu diu Paquita ostres, de em fa una la... mica pel veure 2 hores i mitja de pel·li. És però bueno. de l'Oriol Ah, no, Pablo. però a mi m'han dit que és bona. Jo l'he vist en 2 o Sí. 3 trossos perquè em vaig a dormir. Jo la vull veure, però l'he de veure en un moment on estigui desperta. Vull dir, a les Sí, 12 de la nit potser És no. que eren Eh, les lo que 12 m'ha- de la lo nit que m'ha ahir passat a mi, i lo dic, que buah, m'ha és que passat com a la mi. vegi me'n vaig a dormir a les 2 És el i que m'ha mitja. passat a mi. I dic, buah, Jo crec que no... O sigui, està nominada, crec que 6 Goya. Això en parlarem la setmana que ve, però... Hòstia. Està nominada a 6 Goya. Però... A 6 Goya. 6 Goyas. Ho he dit bé ara? Sí. Però... Sí, jo tampoc la vaig... O sigui, a mi em va agradar. Però més, jo la Tenint veig en més compte com... que has vist probablement 5 minuts i era quan sortia aquesta noia, no sé si pots puntuar. Què has dit, perdó? Ja. Que L'he vist tenint- sencera. No has dit que has anat ja. No, veient home, trossos? l'he vist en 3 trossos, però l'he vist sencera. Ah, Jo crec vale. que... L'ha vist en Vale, 3... vale. Jo crec que a mi em va agradar, està bé. A mi m'han dit Per que, ser una producció espanyola. m'han destacat Clar, és que a bé la figuració d'aquesta pel·li. La figuració? Ah, sí, home! M'han dit que la figuració És, d'aquesta pel·li és és molt un bona. hospital psiquiàtric. Però I... cony, que és algú que normalment... Per exemple, l'Alba Jovany es passa la pel·li fent així. Sí o no? Sí. En sèrio? Però i ho fa bé, o sigui, això Clar, ho fa bé. no, és que O sigui- és algú que se li hauria de donar molta més importància molts cops. O sigui, una No, figuració no. fa que jo sigui creïble. Jo o no, crec que també. sí. I jo crec el que malament que es tracta els figurants dels rodatges, És una locura, això. això és algo que s'hauria de millorar ja. O sigui, És molt heavy. Això de... Sí. I quan són rodatges de nit, amb fred, es lleven un arac de merda, No, tu no. tens cadira per menjar, tens un bocata de merda, o sigui... Però hi ha alguna categoria entremig de secundari i figurant, tipus... Sí. Els que tenen una frase, sí. Com es diu això? Especial, Figuració però, bueno, que especial. es foten al mateix sac, eh? Sí. No, perquè a vegades sí són com actors, rotllo... Ets l'estrella, no, dels figurants? Sí, però això no és, o sigui, no és una figuració especial. Però és que la cosa de figuració és que la fan fora de l'equip. O sigui, l'equip menja a un lloc i la figuració a un altre. Sí, és com que estàs molt distant I sempre són de com la Ja, nens ja. petits, els És tracten com- com de nens fet- petits, rotllo. Hi ha algú que els vigila, rotllo. Et tracten més com a Sisplau. material, Però, quasi com... però és protocol, Sí, eh? O sigui, és algú de protocol de que funcionen així. O sigui, Ja, per jo- exemple, o sigui, si és bueno, sí, és això, és que és És raro, protocol. ja, És, ja. és molt Però, ràpid, et posa en una situació molt incòmoda. El menjar, el fred, la calor a vegades, o sigui, és com que són com si no fossin humans a vegades els tracten. Clar, és que això és una cosa, tu acabes de gravar no sé què i te venen a abrigar amb els de figuració, els venen, els A van veure, abrigar. no sé si ho heu vist, No. però hi ha un capítol de Paquita Clar. Salas que es parla, o sigui, Sí. es parla d'això, que ja Sí. surten com uns figurants que és com, queremos nuestra frase, no sé què. Mm. I és algo que tu veus i si has viscut un rodatge et fa molta gràcia, però és que és així, o sigui, pobres, saps, a vegades, Sí. perquè és que, joder, estan fent feina igual que tu, Sí, sí. les categories, mira, nois. I també hi ha gent que és que vol ser que és figurant per ser figurant i hi ha gent, figurants que volen ser actors. Clar. I Ja. per ells és Ja, com una ja. feina ser figurant, saps? És com... Ojo, hi ha gent que es dediqui a fer figuració? Sí. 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 Però únicament no. Però hi ha Únicament, gent que fa eh? Hi ha molta. gent que Sí, hi ha sí, Lliure sí, de de sí, figuració eh? que sí. O alguna mena de figuració especial, tipus, bueno, especialistes de cine al final acaben siguent... Bueno, no. No, és diferent. Perdó. Jo n'he conegut algun que, en plan, que en una setmana en tenia com 4 Sí, o 5. sí, Però això, però al final de figuració No, ja, es sí que cobra pots dedicar poc, això, eh? no? Ah, Bueno, sí, depèn, bueno, depèn. eh? Hi ha figuració fixa segons quin rodatge. Per exemple, a Que Hit... surt- Clar, per la classe i aquestes Tipus coses. Merlí, O a Merlí, Merlí, hi ha coses figuració així. fixa. Élite. No veus els típics TikToks d'Élite en plan hoy he ido a rodar Élite. Sí, sí, I són sí. els figurants, saps? Terrible, eh? Jo em vaig veure un de Ja, és una mica- hoy he ido a gravar a través de mi ventana, que era una noia que sortia allà al ball. De fet, devia sortir al teu costat. I... Surts a través de mi ventana? No, no surto 3. O sigui, sí. El seu surto- clatell. Bueno, ja. No, sí, surto 10 segons. Res, Bueno. No! Ros, com sempre. O sigui, jo també tinc coses on surto 10 segons. O sigui, el inocente. Bueno, ets passat de puta mare, eh? Però El Inocente? sembla ser perquè és un... Sí. És de Mario Casas, sé que és de Mario Casas. Crec que la vaig començar. Sí. És com... També l'he vist. Jo l'he vist, Està també. molt bé. Sencer, Ah, amb l'Adri? Sí. Hòstia, clar. Hòstia! És veritat. Que? Ah, l'Adri surt a l'Inocente. És Clar, veritat! és veritat. El passadís aquell, que Sí. està com... És veritat. Però jo això ho vull veure. Quin capítol és, l'Inocente? Crec que és el 2. On vaig Sí, quedar és el l'1? dos. Sí, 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 sí. és el de- Però que surto un minut i Sí. a l'Adrià 10 segons. 10 segons, l'Adri. Sí. Literalment l'Adri Tu, surt això ho hem de mirar-ho, eh? i se'n va. Ja, veritat. De fet, crec que era com... Jo em deia com Clàudia i ell era com amigo Clàudia. Hòstia. Però Bueno, bueno. sorties en plan un... No, però sorties una miqueta Un més. minut. Sí, Sí, tinc però el tu meu tenies moment... més trama. Clar, tinc trama, però perquè tinc acting. Al tenir acting és com que et penses que és més trama del que és. Però Ja. realment surto 2 minuts. Bueno. Però bueno, amb actors superguais i el que Sí. sigui. Però això, a través de mi ventana, molt bé.
És que els meus repres són els repres de la Clara Galle. Aleshores, Sí, com que sí, sempre ho sé. sento coses d'aquestes coses. Va venir aquí la Clara. Sí? Sí. És molt mona, la vaig Sí. conèixer a Sant Sebastián. L'altre dia vaig veure la Juliana Canet dient-li... això. Parles Parles català? I no. jo vaig pensar... El Can Barraca va parlar A Can català. Barraca va aprendre a parlar català. I aquí de fet va parlar... No va Aquí, parlar. sí, va parlar algú va dir, Una no? mica va parlar. Algú va dir. Bueno, Vas això. parlar castellà? Sí. Vas parlar castellà? Bueno, No, No, però és que- ella l'entén el català. però vam intentar... Clar, però és que parlar això amb català. tothom, ja et faig un resum. Tothom entén el català, siguin d'on siguin. Sí. Espanya o Ell està català. concentrat i ja està. És a tenir les antenes Bueno, una A mica Itàlia- posades. A Itàlia pots parlar en català i t'entens. Clar, i perfectament. tu Sí, parla... Sí. No, però ella l'entén perfectament. El que passa que, òbviament, doncs, no el va El parlar. Garrotxí ja li va costar una mica més. Home, Sí, però va veure el Ricardo Gómez parlant Sí, català? sí. Qui és en Ricard? Bueno, però perquè ella... Més a la promo de la Cactus, no? Sí, i Sí. de la Qui és, ruta qui i tal. és? El de la Casa entre els Cactus, que jo el conec, va anar, com es diu, els que fan els dissabtes a la nit, a TV3. Sí, a Zona Franca. Zona Franca, va estar tota una entrevista parlant en català a ell. Sí, I parlava superbé. Sí, el parla Sense ell. haver- I va fer Ho una va conversa... explicar. Bueno, té Sí. molts amics catalans Té i molts que amics ell va catalans. tenir com la voluntat d'aprendre el català, No va com fer a- a Cuéntame i... Sí. i Com es diu aquell? va Hòstia, voler aprendre fort. a parlar. Però va estar 40 minuts parlant en català Sí, sí, i el molt bé. A veure, després va canviar el castellà, evidentment, però Bueno. xapó, o sigui... Joder. Lo d'en Vázquez no ho heu vist, no? Lo de... No. Qui és en Vázquez? No, un Sí, un sí, actor, també. és actor, no? No. No, és el de Got Talent, com es diu? No. Què és? A què es dedica aquell? Sí? D'un programa Què? d'aquests de merda de Marujeo, el que hem fet aquí, En Vázquez, però... tu, com es diu aquell? Mario Vázquez. Mario Vázquez. Mario El, Vázquez. va dir que se el, sentia l'home de discriminat. l'Alaska, que... Que se Mario sent- Vaquerizo. se sent discriminat. Mario No. de qui No, estem aquest no. parlant? Aviam. Sálvame. Però és que és Sí. a Badalona. Ah, vale. El que és el presentador. Com es Sí, diu? sí, el de Com es Sálvame. diu? Però que és viejo, que té com bigoti Pues i que el és calvo i català. les ulleres. És que és català, negres. ell, crec. És que és de Badalona. Sí. Aviam, Vázquez català. És Però pensava aquest? que- És aquest? Sí, aquest és el Vale, que va deia. ser aquesta entrevista Sí, que és diu català, ell. que deia que no parlava sí. català perquè li feia vergonya i ha viscut tota la vida a Badalona. Bueno, ja en parlarem un altre Cop rato. de puny a la cara. avui Això se'ns és ha- un tema, eh? avui Les se'ns ha- inseguretats que tenen la Què gent dius? Què castellanoparlants a l'hora de parlar català. Cop de puny a la Sí, cara. jo conec gent que li fa vergonya parlar català. No, Ja, és molt però seriós, saps per què li fa vergonya? Jo, no a mi la gent que li ha fet vergonya tota la vida, per molt n'hi ha un que té 40 anys i a mi me parla en català ja no li fa vergonya. És culpa de que els deixem... No existeix aquesta És culpa de jo És crec culpa de molts que els cops el fet del protegim. fet de que la gent que parlem català al nostre dia a dia i No el el parlem canvi. bé, o fem el canvi Sí. o a la que s'equivoquen una mica i és com com que ja els estem corregint i tot, ja és clar, això Però- Tot és culpa, una cosa de tot és culpa de ja en parlarem un altre rato, de no mantenir el català. A mi, t'ho juro que no hi ha ningú que se m'adreci en castellà, t'ho juro. Ja. Dit així... Mira, jo només et dic, Sanyes, per acabar, És una que amenaça? jo, amb No. gent, quan dic una castellanada, dic, hòstia, Que se viene. que quan vagi a l'infern, en Sanyes serà aquí amb Ja. amb Jo he jutgera. dit moltes castellanades avui. Clar, em però sap no molt passa greu. res. No. Però és que Però- no passa res. Però- És que a més, però és el jo meu estic a primer- jo favor. no parlo castellà, Però jo estic em a parlo favor. castellà quan marxo de en el Catalunya, rodatge. però... Sí, sí. I l'altre dia vaig anar Això. a Madrid i vaig estar tot el dia parlant català amb gent de Madrid, que era com, em miraven en plan... Sí, i a vegades, o sigui, jo, perdó, ja acabem, Ah, però no. jo, o sigui, en Perdonada. algun càsting, tipus que arribo com, hola, bro, hola, o sigui, Clar, clar, tranquil, clar, clar. saps? Fins aquí tot Ah, bé. no, hablamos en castellano i jo pensant, bueno, a veure, ja ho sé, T'he dit chill, hola. tranquil, Ah. hola, i a més sé que tu ets catalana, o sigui, un segon, un puto moment, deixa les coses... Però no per sé. fer la... Per fer la tu, A, no? tio. I això m'ha passat moltes vegades, I penso... Hola. gràcies. No, va, és igual. Ja No, parla, és un això debat. És un tema molt interessant. de És fet, el ara tema podem- d'en Sí, sí, Sanyes. sí. No, Sanyes Mac, el podeu trobar... A Spotify. a Twitch... Acabem aquí, no? Acabem aquí. T'has Sí, passat bé o què? acabem Guai. Que guai. Ja s'ha acabat? Sí, Ja sí. està. Espera't, Espera, no, bueno, hem de espera't, hem de dir tancar. alguna cosa. Adéu. Adéu! Ah, no, però un moment. Fem-ho bé. La setmana que ve seguirem aquí, seguirem unes quantes setmanes més. No sabem quantes, perquè és una cosa que també hem d'acabar de concretar nosaltres, però segurament siguin dels últims capítols d'aquest podcast. Gràcies per escoltar-nos un dia més. De la setmana que ve parlarem dels Goya, que venen aviat. I res. I res, un petonet. Una abraçada, Una guapos. abraçada. Vinga, Adéu, i gràcies Que vagi per bé. convidar-me. Adéu. Hòstia, que raro quan...